De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Acudim puntuals a la cita al magazín de Telesafor. Ja sabeu que també poden seguir-nos a través de la web telesafor.com. Volen conèixer quina és la situació actual a la nostra comarca de la Safor de les plantes aromàtiques i medicinals? Doncs bé, anem a repassar-ho perquè s'ha fet un últim estudi de mans expertes de professionals que s'arriba des del Centre de Desenvolupament Rural, la Safor, el CDR, la Safor. Sabien que a la nostra comarca hi ha 56 plantes identificades entre plantes aromàtiques i medicinals? Vostès diran, aquesta quantitat és normal? Doncs bé, sembla que no, si la comparem, per exemple, amb altres dos comarques també han sigut estudi, objecte del mateix estudi. 18 plantes identificades en la comarca de Tierra de Campos, en Castilla i León, i 19 en la comarca de Las Vegas Altas del Guadiana, en Extremadura. 18 i 19, i a la nostra comarca, 56. Anem a conèixer més detalls d'aquest estudi interessant, i ja veuen, ens acompanyen persones que han participat en aquest estudi. De fet, coneixeran a Virginia Garófano, doctora en Ciències Ambientals pel campus de Gandia de la UPB. Virginia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, tècnica del CDR, la Safor, encarregada en aquest moment de realitzar aquest estudi. Tornem a parlar d'aquest àmbit tan, tan interessant. I has vingut acompanyada perquè en aquest estudi, ara us ho contaràs, has entrevistat a 10 persones relacionades amb aquest sector i una d'elles és Ausias Jordà, educadora ambiental. Ausias, molt bona vesprada. Bona vesprada, encantat. Deia jo, 56 plantes identificades a la Safor, frontales 18 i 19, d'altres comarques, perquè han sigut 3 comarques, però comenta'ns, per entrar en matèria, Virginia, com sorgís aquest estudi, des d'on les parts implicades i quin està l'objectiu? Sí. En relació a la riquesa d'espècies, és sorprenent, és veritat, i és que la Comunitat Valenciana és el que diguem en anglès hotspot, és un punt calent de biodiversitat, especialment de diversitat de botànica, de flora. Imagineu que a la Comunitat Valenciana tenim 2.500 espècies de plantes i més de 100 endemismes propis únicament de la comunitat. I específicament la comarca de la Safor és un hotspot també. Tenim moltes espècies i tot el subsector alcoiadiànic, tota aquesta zona, té una gran riquesa d'espècies. Aleshores, no és sorprenent que hi hagin eixit tantes espècies en aquest estudi, com plantes aromàtiques i medicinals. L'estudi s'ha portat a terme per COSEDER i el CDR de la Safor. COSEDER és la Confederació de Centres de Desenvolupament Rural, que té la seva seu a Valladolid, i és una ONG d'acció social declarada d'utilitat pública que porta més de 40 anys treballant en el món rural. Està formada per més de 20 CDRs que tenen de 9 comunitats autònomes de l'estat espanyol. Aleshores, està repartit per tota Espanya. I aquest estudi en concret s'ha desenvolupat així a la Safor, com bé has dit, a altres CDRs, a Extremadura i a Castella i Lleó. Sí. Suposo que ja dèiem, ara entrarem en matèria dels resultats perquè ha sigut dades extretes en base a 10 entrevistes a 10 persones relacionades directament amb aquest sector. Com és el teu cas, Ausias, t'ha presentat com a educadora ambiental des de quan en aquest sector de les plantes aromàtiques, medicinals i per què? Pues, avui farà uns 6-7 anys que vaig començar en això, jo estava estudiant en València, estava estudiant Història, i em va pegar per llegir els costumaris botànics de Pellicer. I bueno, això em va transformar un poc. El que més em va sorprendre va ser les herbes mengíboles, que era el que més em va cridar l'atenció. Jo coneixia que n'hi havia, però no ha estat al nivell, perquè n'hi ha més de 100 espècies, com diu Virginia, així en la Safor, que podrien consumir tranquil·lament. I bueno, pues, una cosa ja el porto a l'altra, i en general, pues,
amb la natura em va encantar. I per això pues, en col·les estic en horts escolars, on també els parlo de, no sols de l'hort i de la verdura, sinó de totes les plantes que anaven relacionades, no? Les aromàtiques, les silvestres, un poquet totes, vamos. Parlem d'algunes conclusions, perquè diem 56 plantes, però tenim així part dels resultats, les espècies de plantes més habituals, parlem del tomillo, romero, albahaca, calèndula, n'hi ha més, està la xicòria, melissa, lavanda, fins a arribar a la menta poleo, però destacaria tomillo, romero i albahaca, no? En el cas de la safo. Sí, són les tres espècies que han sigut esmentades per totes les entrevistats, i a banda totes les 56, no? Però hi ha espècies que han sigut esmentades dues o tres vegades, altres més, però aquestes sempre. El que hem fet en cada entrevista és un poc determinar el perfil demogràfic de la persona, no? Edat, sexe, també si, com és l'activitat que desenvolupa relacionada amb les plantes i després per a totes les plantes que utilitza els usos. Usos sí. Alimentaris o medicinals o medioambientals. Aleshores, aquestes plantes ixen en tots els usos. Per a aliment, per a, també com a millorador del sol, per a la medicina, per a fer ungüents, olis macerats, una gran diversitat d'usos tradicionals relacionats amb aquestes espècies. En quant al perfil tu comentaves, de les persones amb interès i els motius, n'hi han tres, no?, que diuen que són o bé necessitat, per afició, o perquè ja n'havien passat famílies que es dedicaven a aquesta activitat. Jo no sé, Oseas, comentaves tu, en el teu cas, hi ha algun avantpassat o és per una afició que tu, com acabes de comentar? Bueno, un poc de cada. Jo crec que el dels avantpassats crec que tot el món ho tenim, perquè d'un dels que acabes de comentar, romer, qui no gasta un poc de romer per a una paella, per a cara gols, per a fer un guisat. Per exemple, no hem parlat, però la pebreia o la satjolida, qui no la gasta per a qui fa olives, la té que utilitzar precís. Vull dir, entonces, és un poc de cada, no? Un poc perquè la meva família també ve de zones rurals, per part de ma mare, per exemple, venen de La Manxa, d'una zona molt rural. Entonces, tot això jo quasi que ho he mamat en casa, l'utilitzar un timonet quan el fa mal la panxa o després d'un àpat fort, no? Un timonet per a rebaixar. Entonces és un poc de cada, no? Un poc per afició i perquè vas descobrint, perquè també el que diuen, lo que no es pot estimar el que no es coneix. Entonces quan ja vas coneguent ho estimes més, però jo crec que un poc tots en casa teníem, segur que hi ha algun exemple, segur. Això es dona un poc en la línia general, no? Sí, generalment totes les persones utilitzen les plantes per autoconsum, i per afició, com a entreteniment, hi ha gent que té un bancal on també cultiva, no solament recolecta plantes silvestres, sinó també cultiva, i també hi ha un grup de gent que es dedica professionalment, però normalment no és un ingrés important en el seu salari global, és un complement, són ingressos menors relacionats amb el cultiu o la producció de les plantes aromàtiques i medicinals. Clar, en relació al que acabes de comentar, Virginia, n'hi ha una part d'aquest estudi que es du a parlar d'una diferència per allò de que són ingressos suficients per a la majoria de persones per a que siga el seu mètode de guanyar-se la vida, perquè quan es pregunta per l'interès per el seu entorn mediambiental, el 90% diu que sí, hi ha un interès, però quan ja es passa a preguntar per la continuïtat de l'activitat, que en aquest cas pot representar a Oseas, sols el 60% diu que sí i tal vegada és per aquests ingressos suficients que es dona d'aquesta activitat, no? Que no és per a guanyar-se la vida. Sí. En el cas de la comarca de Terra de Campos, en Castella i Lleó, sí que hi ha gent que es dedica professionalment a això, tenen un conreu de cereal, però com varia molt el preu, també tenen una porció del seu terreny de cultiu d'espigol, per exemple, o una altra espècie, sí. I sí que suposa un ingrés més constant al llarg de l'any. Però així és un ingrés menor, i també voldria remarcar que en quant al perfil demogràfic, l'edat de les persones entrevistades, la mitjana és de 50 anys, però a la Safor sí que hem fet un esforç d'entrevistar a gent més jove, gent que és emprenedora, com Oseas, i sí que veiem que aquesta gent jove fa cultiu, recol·lecció, però també fan la divulgació del medi natural, la divulgació del patrimoni. Aleshores, és com una nova corrent, diguem-ne,
que de dar a conèixer el patrimoni que tenim, de recuperar els valors, també una vessant turística, sí, que no tenen les altres comarques. És una cosa també que volia remarcar. Que tu confirmes, supose, no?, per la teua implicació en els companys, no?, d'esta passió, afició. Sí, clar, de moltes que, com ha dit Virginia, sí que jo sabia que la costa mediterrània és un punjo, no sé l'anglès, de vegetació, no?, de flora, però no sabia que era estat al punt. Entonces, és molt guai que damunt, que després del treball fet es puga extraure que també n'hi ha un interès per promoure la naturalesa. I també ho hem vist un poc en el confinament, no? La gent, quan no hi s'ha pogut, no han pogut fer les coses que estàvem acostumats, el primer que han fet és baixar al riu, anar a la muntanya. De fet, ara estan els pàrquings de muntanya, que no han sigut mai pàrquings, estan a rebentar, no? Entonces, és algo que va amb nosaltres, no podem fugir de la naturalesa i d'estar lligats. I a més, una dada que també identifica la Safor, comparant amb les altres dues comarques d'Extremadura i de Castella i Lleó, és quan s'arriba a preguntar sobre l'intercanvi d'espècies entre les persones com a ausias que estan immerses en aquest sector, que aquest intercanvi d'espècies es dona, crec, sols en la Safor. Així és perquè part de les persones entrevistades es dediquen a l'agricultura ecològica. Aleshores sí que fan intercanvi amb altres persones de la comarca i també d'altres municipis fora de la comarca per a la producció en ecològic. Sí. Una altra cosa també important, un altre xic que van entrevistar, que té una parcel·la de cirera ecològic, no?, de cirera ecològica a la Vall de la Gallinera, el que ha fet és que no s'havia adonat, però va començar a estudiar totes les plantes que eixien, sí, també al bancal. I ara té una producció de planta mengívola ecològica que eix del cultiu del cirerer, no?, de la seva parcel·la. Aleshores, jo penso que hi ha un interès cada vegada major per a conèixer les plantes que tenim, les plantes, sí, silvestres que podem menjar i utilitzar, però també hi ha un interès, jo crec, en donar-li un valor a això i divulgar el coneixement. Això també es du a parlar directament de la procedència dels clients, del perfil dels clients d'aquest sector, com pugui ser d'Ausias. Jo crec que així també hi ha una diferència entre les persones físiques, que venen a ser el 62%, que significa això, que les plantes es distribueixen a nivell marcadament local, però hi ha un 38% que són empreses, és a dir, persones amb negocis relacionats amb el sector. Podem parlar ahir de la cosmètica i de l'educació ambiental, no? Sí, la majoria de les persones que fan agricultura ecològica treballen amb persones físiques que venen els seus productes i també venen a restaurants o normalment restaurants o, sí, tendes. Però també hi ha altres persones que el que fan és els productes, fan un ús divulgatiu i també de donar a conèixer, diguem-ne, per exemple, en col·legis, és el cas d'Ausias, o treballen en ajuntaments, és a dir, no solament persones físiques, sinó també empreses, sí, o altres administracions, sí, podria però ser. Aquesta part de les empreses és important, que siguin persones físiques, però també la part de les empreses, tu eres el clar exemple d'aquest interès, no?, per part d'administracions públiques, ajuntaments o centres escolars directament, que cada vegada augmenta aquest interès, o sigui? Sí, la veritat que sí. Des que jo vaig començar a introduir l'educació, bueno, a fer jo educació escolar en els col·les, educació ambiental, perdó, sí que nota que va augmentant l'interès. I sobretot també perquè el que diem de les empreses, és important que n'hi hagi empreses que venguin el producte a una tercera persona que no pot fer-se el producte. No? Per exemple, passa més en les ciutats que en un poble, que en les ciutats al tindre una vida més accelerada, pues, sí, no sempre pots anar a fer roselles per fer un platet o pots anar a collir hipèric per a fer un oli d'hipèric per a les cremades. Això costa més si estàs lluny d'una muntanya. No? Entonces, és bo que hi hagi empreses que venguin a tercers, però també és molt bo divulgar que això es pot fer, que simplement cuixis la planteta i poses les floretes dins d'un oli i en 40 dies és que això te se converteix en un oli medicinal i molt, molt bo, molt fort. Llavors és bo divulgar-ho també, no? Pensa jo.
Parlem un poc dels usos, perquè és molt interessant. Tal vegada la gent ja podria estar pensant, sí, jo utilitzo el romer perquè estem parlant de l'ús per a la cuina, però també a nivell medicinal, perquè en quant a usos són 3, 4, 5, 6, 8 usos diferents els que marqueu, que es dona en aquestes entrevistes, usos relacionats amb l'alimentació humana, animal, medicinals, veterinaris, amb l'elaboració de substàncies tòxiques, elaboració de productes artesanals, usos medioambientals i usos simbòlics i rituals. Varietat absoluta en quant als usos. Sí. En el cas de l'alimentació animal, sobretot l'uso melífer de les flors. Sí. Així a Gandia tenim la mel del parpalló, és dolors que produeix, que no sé si la coneixeu, sí, potser sí. Ja la coneixeu, entrevistat, que produeix la mel i té unes colmenes al parpalló. Aleshores, ella també és molt interessant perquè fa una gestió de la seva parcel·la plantant espècies que poden activar les abelles perquè comencen ja a treballar i després va desplaçant les colmenes per a produir la mel d'assaar, la mel de bruc, del petorret, del brezo. Aleshores, això és molt interessant, el coneixement, no?, del territori, de la biologia, de les plantes. Ese seria el cas de l'ús medicinal com a ús melífer. Uh-huh. Un altre també que hem destacat així a la Safor és que com hi ha molta gent que es dedica a l'agricultura, bueno, no hi ha molta, però de la gent que hem entrevistat es dedica a l'agricultura ecològica, uh-huh, utilitza les plantes com a millorador del sol, un ús medioambiental. Aleshores, quan el camp el deixen en guaret, el que diguem barbecho, no?, per a descansar, utilitzen o afavoreixen certes plantes com la vesa o la mostassa, que són fixadores del nitrogen, per a tornar a treballar aquesta terra amb més nutrients a l'any següent. Uh-huh. Aleshores, així hem vist que hi ha usos o de determinades plantes per a afavorir-les en l'agricultura ecològica. També el timonet o l'alfàbega, el que diguem albahaca en castellà, sí, la utilitzen com a repel·lent d'insect o per a traient o inclús per a... com un reservori de fauna útil que utilitzen per a la polinització dels seus cultius. Sí. Tot aquest coneixement també és molt interessant i no l'hem detectat en altres comarques. Uh-huh. Podem estar més que satisfets. Tu estaves assentint en el cap quan deia Virgínia aquests diferents usos, perquè parlaven d'aquests 8 usos que es poden donar i també de diferenciar bé la flor, la fulla, o bé el tronc o tota la planta, no? També és l'ús de la planta, quina part de la planta? Sí, depèn de planta si utilitza una cosa o una altra, no? Per exemple, has dit tota la planta però t'has deixat les arrels, però també n'hi ha que s'utilitzen les arrels, no? Sí, sí. Per exemple, la primera que em ve al cap és la xicòria, la camarroja, que es fa una espècie de cafè en secar-se. Però el que estàveu dient també em pareixia molt interessant, el de l'ús en agricultura, que ara també està començant a tindre força a l'agroecologia, que parla d'això, d'utilitzar la simbiosi de l'agricultura en la naturalesa. Llavors, per exemple, hi ha plantes que quan estan guaret, quan no té res en cultiu, aquestes plantes, antes de fer la llavor, perquè no... es multipliquen, antes de fer la llavor les treballes en la terra i són inclús fungicides, per exemple, no? Entonces, hi ha, o que afavoreixen els polinizadors o els depredadors d'altres insectes que són perjudicials per a un cultiu, com el poll, per exemple, no? La marieta o les crisopes mengen una barbaritat de poll, de pulgó, que diguem. Entonces, tot això estem tornant a aprendre aquesta simbiosi entre la naturalesa i l'agricultura i és una passada, és impressionant. Sempre que parlem dels usos de plantes medicinals, aromàtiques, que podem trobar afortunadament en el nostre entorn, m'agrada destacar que no es tractarà de que anem de forma salvatge per la muntanya i anem arrencant. Sí, portem a lo millor l'aplicació en el mòbil perquè són difícils, si no controles, són difícils d'identificar. Hi ha que ser respectuós en aquest sentit. Sí, hi ha que ser molt respectuós. De fet, no es pot anar i arreplegar tot el timonet que hi ha en una zona. Si anem a fer una activitat econòmica necessitem permisos, aleshores no es pot anar al camp i arreplegar tot el que vulguem, no? Sí. I el que podem fer també és cultivar a la nostra casa, podem tindre potets amb alfàbega, amb timonet, amb romer i utilitzar, que nosaltres sabem que és com ho hem plantat, que si estem donant nutrients, aleshores podem utilitzar amb seguretat aquesta planta en els nostres plats, en la cuina. Insistim en aquesta necessitat de
respectar, veritat? Sí, sí, està clar. De fet, crec que en la muntanya no es pot tocar pràcticament res, no? En principi no es pot agafar res. També jo penso que el que falta és una educació per a això. Sí. Llavors, si jo ara em pega per agafar el timonet i me'n vaig i quatre mates que veig les arranque, aquest timonet no torna a créixer. Sí. Però si jo el que faig és, en cuidar, retallar les puntes del timonet, inclús li ve bé una poda. Depèn de l'època de l'any, això, no? Llavors fa falta un poc també d'educació de com utilitzar les herbes o les plantes medicinals en general. Sí. I bueno, en això estem també, no? En educar a les persones de com fer-ho i així entre tots mantindre la muntanya. Perquè al final, si no, per això passen també els incendis que passen. Perquè tampoc toquem una fulleta de la muntanya i l'únic que n'hi ha és hi ha molta matèria seca. Llavors tot això és un polvorí a l'hora d'un incendi, d'un raig, d'una colilla. Sí. És un perill. Ja que anar en compte, bueno, hem comentat que en quant als usos, les més habituals, entre les més habituals, ese pòdium, podríem dir, està en primer lloc el tomillo, diversos usos, condimentari, remeis afeccions menors i repel·lent d'espècies de plaga, el romer, destaca com a remei contra afeccions musculars menors, l'albaca, com a repel·lent de plagues i obtenció d'aquests olis essencials, i podien continuar i continuar i continuar perquè este sector és més que atractiu, però sobretot això, molta educació ambiental per a valorar i respectar el que tenim. És molt atractiu este treball, no? Estes línies d'investigació, suposa, Virgínia. Sí, és molt atractiu i volem continuar fent estudis enguany. Ja estem preparant noves propostes i tenim moltes idees per a continuar amb el tema de les plantes aromàtiques medicinals, però també altres estudis que hem fet i hem presentat, com la qualitat de l'aigua subterrània, sí. la qualitat de l'aigua, la qualitat dels manantials, sí. També estudis relacionats amb l'agricultura, amb el riu Serpis. Volem continuar aquesta línia d'investigació relacionada amb el riu, la seva vegetació, la fauna. Mm. Aleshores, estem ara en una pluja d'idees de totes les coses que voldríem proposar enguany per a aquesta mateixa convocatòria d'investigació medioambiental. Bueno, acabes d'anomenar el riu Serpis. Jo no sé si el nostre company pot traure la imatge directa de com està el riu Serpis, que no és la primera vegada que quedem així, el mirador d'Esborja, per a parlar amb tu, Virgínia, i cada vegada que veiem el riu se'ns cau el món damunt. Sí, la veritat que és una llàstima veure el riu així, sec, quan tenim aigua a l'embassament de Beniarrés. No es pot utilitzar el riu com una séquia, és que si no això ja deixa de ser un riu. Ja no hi ha fauna, què peixos podrien viure així? Sí. Res, o sigui, és que està mort. El riu, sí, en aquestes condicions està mort, no pot tindre aigua un dia i després una setmana o un mes totalment sec. Hem de fer tot un esforç i de millorar la gestió de l'aigua i que el riu arribi a la mar, perquè un cabal ecològic mai serà ecològic si el riu no arriba a desembocar a la mar. Això és el que sempre insistim i ja va quedar ben clar en l'anterior estudi que vam estar també amb tu, Virgínia. I això ho agrairem, tota la ciutadania, tota la societat, recuperar el cabdal mínim del riu i també, si ens anem un poc més cap a trams més alts del Serpis, doncs espècies com la llúdria, que la tenim ahir, ja s'ha demostrat, la tenim captada gràcies al Centre Excursionista de la Madrilla, sabem que està ahir, també aquestes espècies ho agrairan. Virgínia, Ausias, moltíssimes gràcies per aquesta interessant visita, per a parlar d'aquestes qüestions de les plantes aromàtiques i medicinals, que són 56 plantes identificades així en la nostra comarca. No és per res, però en la comarca, recordem, de la Tierra de Campos, Castilla y León, en tenen 18, i en la comarca de Las Vegas, Altas del Guadiana, Extremadura, en tenen 19, i així 56. Hi ha que conèixer-les. Virgínia Ausias, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Si voleu llegir l'informe complet, podeu accedir a la pàgina web del CDR La Safor i es pot descarregar i podeu també conèixer en altres comarques com s'ha fet. Perfecte. I els resultats, conclusions, perfecte, el llistat de plantes, tot. En la pàgina web CDR La Safor, busquen i ahí està el detall, està interessant estudi. Ausias, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i per transmetre totes aquestes feines que es fan, que són superimportants de transmetre, perquè al final si es queda en un caixó no aprofita per res. És bo que la gent ho conega i així ho aprenga a estimar també. Perquè és part de l'habitat on vivim. I hem d'estimar-lo i cuidar-lo, que és important.
Nosaltres posem el punt i final a este temps de magazine. Ja hem vist 56 plantes aromàtiques i medicinals identificades en la nostra comarca i poden conèixer els seus usos, un poc l'activitat que envolta aquestes plantes, poden conèixer-lo en aquesta web de CDR, la Safor, que és l'entitat que ha participat en aquest estudi. Gràcies per la seva atenció i de tema de plantes a plantes, perquè este divendres toca visitar el centre Natura, el centre de jardineria i exteriorisme que podem trobar ací en Gandia i podem trobar els millors consells per a saber com tractar i millorar la planta que tenim, tant a l'interior com a l'exterior, o com treure el profit al màxim d'aquest jardí que tenim. També jardí en una casa exterior o un jardí, per què no, dins de casa. N'hi ha moltes opcions. Patricia es torna a visitar des del centre Naturae. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda. Buenas, avui des de Naturae Gandia anem a parlar-vos de substrats. Vale. Es començarem per un substrat universal que val per a tot tipus de planta, tant d'interior com d'exterior. Són les terres que anem a gastar per a les plantes que no tinguin necessitats especials. Val? Són substrats que estan compostos de diferents turbes, perlites i altres components que fan que la planta tinga una bona base per arraigar i tindre èxit en el seu creixement. També tenen un aport de matèria orgànica. Val? Després tenim altres tipus de terres que són específiques, com les dels cactus, per exemple, que necessiten una terra més arenosa en una porta més de grava o volcànica per a tindre un major drenatge. Els cactus necessiten poder drenar bé per no estancar l'aigua i no podrir-se. Després gastem també molt el substrat per a orquídia, val? Que està compost de corfetes de diferents components. Vamos, es gasta una matèria més de corfo de pi, trossers de palès, ja vegueu, i algo de arlita també, que el que fa és donar-li airejar les arrels per a que la planta també puga tindre moviment en les arrels i no s'estanque l'aigua. Són plantes que no necessiten molta aigua, més bé passen de la humitat. Un altre dia ja parlarem específicament de les orquídies, que també és un món. Després també és important en les plantes acidòfiles, que també en un altre programa parlarem d'elles perquè també tenen necessitats especials. Són plantes, o sigui, són terres que necessiten, o sigui, tenen un pH diferent, un pH diferent al d'altres plantes. Entonces la seua terra és específica que farà que elles es desenvolupin més saludablement. Val? Tenen el pH més baixet, quan una terra normal està en un 6,5, més o menys. Aquestes són terres que tenen un pH més baix. Val? Per això es diu terra àcida. I vos direm en un altre dia quin tipus de plantes necessiten aquests aports de terra diferent. Després tenim altres materials com les graves que ens serviran per a fer drenatge. És important quan fem un trasplant posar un bon drenatge baix de la planta per a que les arrels
estiguen més airejades i no s'estanque l'aigua. I per últim parlarem també d'aports orgànics que podem posar mesclats en les terres, com els humus de llombrígol, que són molt, molt nutritius i fan, és un abon orgànic que fa que la planta creixi amb molta més vitalitat. Des de Naturae Gandia vos podrem aconsellar de tot tipus de terres específiques per a les vostres plantes. Recordeu que estem darrere de l'Habital, camí Torre dels Pares. Vos esperem. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de l'Habital, junto a Transboscà. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.